Hola, sóc l'Albert Espel i sóc el professor de la Universitat de Manresa, de la UBIC-UCC, i sóc el coordinador del Departament d'Epidemiologia i Salut Pública. En aquest vídeo el que us voldria parlar és sobre les desigualtats socials i salut i el Covid-19. Primer de tot, parlar de què són les desigualtats socials i salut. Pensem que les desigualtats socials són aquelles diferències que hi ha entre les persones en salut degut a la posició social a la que ho pertanyen. És a dir, les persones d'una posició socioeconòmica més baixa, en general, tenen més problemes de salut que les persones d'una posició social més elevada. Això no és només diferenciar entre rics i pobres, sinó que això és diferenciar entre els diferents estrats. A major nivell socioeconòmic tenim millor percentatge de bona salut. I al revés, a pitjor nivell socioeconòmic tenim pitjor percentatge de mala salut. Ara bé, la gran pregunta és, el Covid-19, que és una malaltia purament biològica, no? Seria un virus que entra i entra, de fet, de fora inclús del nostre país, i s'expandeix, aquest virus té algun component social? Podríem pensar que no, no? És a dir, com es contamina o com es transmet el Covid-19? Doncs el Covid-19 es transmet a partir de la saliva, de la tos, de les persones, d'entrar en contacte amb aquests virus que s'han expulsat de la persona a través de la seva saliva, o a partir de la tos, o a partir de tocar algun lloc on hi ha hagut aquesta secreció i, per tant, ens hem tocat els ulls, ens hem tocat la boca, etc. A priori, semblaria que no hi ha d'haver unes desigualtats socials. És tan fàcil com que sembla una cosa purament d'atzar, no? És a dir, passat pel metro i he agafat el metro i de cop doncs, he tocat una superfície en la qual hi havia doncs, el virus del Covid-19. Primera gran pregunta, tothom agafa el metro? Això ja ens hauria de fer pensar que segurament hi ha algun component que ens fa que siguem diferencials possibles infectats per al Covid-19. Ara bé, si ens comencem a fixar en qui podria ser que agafés aquesta malaltia, podem pensar, doncs, per exemple, en això. Qui està més exposat? Quines són les persones que han pogut fer mecanismes de prevenció millors? Doncs segurament hi ha un component social important, les persones que tenien unes feines que permetien teletreball són molt diferents de les persones que permetien una feina que no permetia teletreball. I per tant, crea una desigualtat en l'exposició en aquesta malaltia. De fet, ja hi ha dades en què mostren que les persones exposades o infectades a Barcelona, és a dir, les persones que tenen el Covid-19 a Barcelona, segueixen una distribució socioeconòmica dels barris. És a dir, barris més pobres són aquells barris en què hi ha més percentatge de diagnosticats de Covid-19. Això sempre segons l'últim informe de l'Agència de Salut Pública de Barcelona. A més, cal pensar si tothom que agafa aquesta malaltia té la mateixa probabilitat de superar-la. I podríem pensar, home, és una malaltia biològica, per tant, segurament tothom que l'agafi, la probabilitat que aquesta persona tingui un bon pronòstic o un mal pronòstic ha de ser igual per tothom. Doncs no. Sabem i ja sap que les persones que tenen diabetis, que les persones que tenen alguna malaltia pulmonar, tenen més risc de morir o de patir complicacions del Covid-19. I se sap per la literatura que les persones que tenen una pitjor posició socioeconòmica tenen més percentatge de diabetis, més percentatge de malalties problemàtiques relacionades amb el que serien les vies respiratòries i, per tant, tenim que també es produeix una desigualtat. És a dir, si tu agafes el Covid i tens una posició social pitjor, segurament tens menys possibilitats de sobreviure o tens menys possibilitats de tenir una complicació de malaltia perquè tens menys complicacions de factors de risc que produeixen justament l'empitjorament de la malaltia. Ara bé, també ens hem de preguntar una altra cosa, i és, tothom ha viscut el confinament d'aquesta malaltia de la mateixa forma? Doncs suposo que és fàcil pensar que no serà el mateix aquelles persones que tenen una posició social més afavorida i a casa seva tenien 4 ordinadors i per tant tant els nois i noies podien fer ús de les tecnologies per seguir-se formant com els pares i mares podien seguir treballant perquè tothom tenia ordinador com aquells que no tenien per tota la família ordinador. També cal pensar que no és el mateix una família que viu en una casa gran en la qual hi ha pati i per tant es poden exercir els nens i nenes la seva activitat física d'aquells que vivien en un pis de 50 metres quadrats o menys i o a vegades més d'una família o a vegades més d'una unitat familiar. Per tant, amb tot això, què volem dir? Volem dir
explicitar que les desigualtats socials en salut existeixen i persisteixen, i existeixen i persisteixen inclús en una malaltia com pot ser el Covid-19. Espero haver instruït una miqueta més en el tema de les desigualtats socials i també en el tema de les desigualtats socials referents al Covid-19.